presentándose deixeu de la Fira del Llibre de València, el visita Felip Vens, que ve a presentar-nos el seu últim llibre, València al mar, publicat per Edicions de la Drassana. Felip, benvingut. Hola, Manolo, com estem? Molt bé. València al mar, un llibre que primer va tindre una certa... el contingut del llibre va tindre una certa vida a un diari digital i després va passar a paper. I al territori, al teu territori màgic i el teu territori vital, que és el Cabanyal. Què troba el lector així i quina diferència hi ha en el material original que va ser publicat a València Plaza? En principi, el llibre conté un 80% de text que s'han publicat, la majoria a València Plaza i algun altre en Levante el Mercantil, en Postdata. I, bàsicament, quan se van escriure ja se feren en la intenció que tinguin una certa transcendència. Per tant, no eren text que d'entrada buscaren aconseguir els clics en els mitjans digitals, sinó que més bé pretenien ja tindre una permanència. No sabia encara en aquell moment si en paper o no, però una permanència. Evidentment, per a l'edició del llibre s'elabora molt més el text, l'estil, se cuida molt més perquè encara tenim una certa, tots els escriptors crec que tenim encara una certa reverencialitat cap al llibre imprès, cap al paper, no? I fem molt bé en que sigui així. Anem a parlar dels budells del llibre, què trobem així dins, perquè trobem un ventall de personatges, de situacions, però sobretot trobem moltes emocions, no? Sí. Molt de sentiment i la recuperació de la memòria i d'un temps perdut, que en definitiva és la teva infantesa. Correcte. En principi, normalment tenim tendència a perpetuar en la memòria, a posar en valor els espais que ens han fet feliços, no? Especialment durant la infància. Jo no volia caure en la nostàlgia i, per tant, el que tracta de fer ha sigut agarrar els espais que jo considerava que eren d'un record comú per a la gent que ha crescut en el Cabanyal, en el Grau, en l'entorn del port, i omplir-los de vivències, no? Però que no foren vivències només meues, sinó personatges que estaven en paral·lel als espais, les meues pròpies vivències, lògicament, i sobretot les sensacions també, no? Les sensacions que jo he anat a lo llarg de tota la meva vida, que he anat tenint, però també que he anat escorcollant en els demés, que crec que els demés han viscut, no? I m'han transmès en certa mida. Jo crec que tenim, en general, dos memòries, la memòria pròpia i la memòria de lo que mos conten, no? De lo que mos conten. I jo crec que en este llibre, almenys la intenció tracta de volcar-ho tot això. De fet, la intenció primigènia era posar en valor el que era el patrimoni dels espais de lo que és la València Marítima i finalment jo crec que aquests espais els hem omplit de vivències i d'experiències i de sensacions de persones que al llarg dels anys els han fruït, no? Han estat allí com a protagonistes d'eixa València que mira al mar, que és una altra un poc de les intencions del llibre també, perquè sempre se diu és que València està d'esquenes a la mar, tal, no sé què. Jo crec que no, jo crec que històricament hi ha dues Valències, la que ha viscut d'esquenes a la mar i la que ha viscut de cara a la mar, perquè no podem oblidar que fins al segle XIX pràcticament el que era la València Marítima era quasi un terç de lo que era el total de la ciutat de València. Llavors hi havia molts valencians de la ciutat que estaven mirant cara a la mar. Cara a la mar. No podem pensar que el que vivia en el carrer La Pau era que viure cara a la mar, vull dir, és normal. Però que vivia en el carrer La Reina, sí, igual. Efectivament. Sí. Al final bueno, pues és un poc la dicotomia de la València que naix fluvial i de la València Marítima que naix a la vora de la mar, no? Entorn al Grau, des de pràcticament la conquista de Jaume I, i posteriorment en el naixement del Cabanyal, el Canyamelar, Nazaret, etc. Una de les coses més colpidores que trobem en el llibre, jo com a lector del llibre, és sobretot l'homenatge que fas a la teva família, a ton pare, al teu avi, a la mar, als mariners... Sí, jo provinc d'una família per part de pare, tota arrelada en el Cabanyal des de fa segles i vincular la pesca. Pràcticament n'hi han aconseguit rescatar Felip Vens des de 1760, no? que tenien barca i que estaven empadronats en el Cabanyal, batejats en la Iglesia dels Àngels i demés. I realment, aquest homenatge no pretén ser un homenatge a la meva família. Evidentment sempre n'hi ha alguna cosa d'això perquè són les teues arrels i les vols també posar un poc en relleu, no? Però és que crec que són les vivències també del comú de molta gent. I de fet, molts dels lectors del llibre
han vingut a dir-me, no? que s'han vist reflectits en aquest tipus de vivències, perquè jo crec que els pobles que tenen tanta personalitat com el Cabanyal, al final aconsegueixen de metir una memòria col·lectiva que excedeix el que són els individus i les memòries individuals, no? I generen pràcticament quasi una espècie de magma de memòria col·lectiva que crec que, a més, contribueix a que encara tinga més màgia i més encant aquest espai. No? I la Chita? Perquè ara el que tenim és un catamarán. Ara tenim, ja no tenim la golondrina. Veus, ahir jo sí que diria que ahir sí que hem pouat un poc de forma nostàlgica, no? Perquè realment, jo dic un poc que la Chita era la Ítaca Valentina dels anys 60 i 70, no? Perquè molta gent que no tenia un altre entreteniment se pujava a la golondrina, se n'anava a la Chita, passava allà el dia, agarrava l'ombrella, la nevereta en dos entrepanets i unes cerveses, i passaven allà el dia, els xiquets se banyaven allí. Era tot molt rústic, no? I aquest punt també l'hem perdut, no? Aquest punt de voltes se confon la modernitat en un poc en ser melindrosos, no? Què tenia de roïn que la gent se banyara en el port? Si les pròpies clòxines que mos mengem... Allà en la portada està, en aquesta escala real. Les clòxines que mos mengem se criaven dins del port, en tot el que tiraven els barcos, també. I la golondrina posava trinaranjos. Trinaranjos, sí, senyor. No, jo crec que és un espai que sí que, per exemple, la Chita i les golondrines, que sí que ha perviscut en la gent que té 40, 50, 60 anys, sí que ha perviscut, no? Perquè era un lloc... Evidentment és una hipèrbol, però dir que la Chita era la Ítaca Valentina sí que és, en cert, un lloc quasi de peregrinatge, no? O sigui, dinsàvem en la mar, en la golondrina, i per així encara més anar quasi, no sé, a fer ahí l'Odissea, i realment anaves a un rompeoles, que seria en castellà, no? Que era un dic artificial que generarem per evitar les corrents en la dàrsena interior del port. Això ho tenim a la meitat del llibre, però el llibre comença en un altre lloc, que és un cine, sí. El cine Merp. I la Guerra de les Galàxies. Imagineu la quantitat de somnis, no? que mos retrotrau el cine d'aquells anys. Quan anar al cine, sense xarxes socials, sense veure coses online, sense... Si volies veure una pel·lícula, tenies que anar al cine. I en concret, nosaltres crec recordar que vàrem veure la Guerra de les Galàxies en el cine Merp, de reestrenar 5 anys després de que s'estrenarà en València. Però clar, hi havia que anar a veure el cine Merp, que era el teu espai. Ara anaves tu a anar a València a veure l'estrena. Això era pas privilegiat, no? Tu t'esperaves a que feien la reestrena i a que la feien allí. I per supost, com tu bé saps, en alguns personatges entranyables, no? Com la Pilona. Sí, que està ben... Està la Teresa de Ovidi Montllor i la Pilona de Felip Benz de València al Mar. Bueno, és un personatge realment... La Pilona és filla d'un temps molt difícil realment. De fet, la seva història té un punt tràgic, però també té un punt entranyable perquè te dones compte com en aquell temps també la gent era capaç quasi de fer seus els problemes de la resta de persones, no? I la Pilona, per exemple, quasi que era patrimoni de tot el Cabanyal, tot el món la coneixia, tot el món s'hi podia ajudar en el que estigui a la seva mà. I... No anem a desvelar què feia, ho adivina el lector. Qui vulgui saber-ho, que vulgui saber-ho. Sí, escorcolla València al mar. Sí, però com a mínim sí que és un poc un personatge icònic, no? Perquè tots els xiquets que ara tenen 35, 40, 45 anys han tingut l'experiència de que la Pilona anara per el mercat. Ai, deixa'm que bonico, deixa'm que li dono un bes, i la mare aixina perquè anava un poquet bruta i tal. Però ja besava tots els xiquets, li digueren el que li digueren les mares. I d'alguna forma és un personatge icònic, no? que permaneix en la memòria. Un perfil de personatge que pràcticament ha desaparegut del nostre temps. Jo crec que és inversemblant, no? Avui en dia un personatge com la Pilona. Però jo crec que hi haurà un personatge paregut, sinó igual paregut. Paregut, potser. Comença en la Pilona i en el cinema i acaba en el polp i en la penya. Sí, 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 perquè... La meva vivència, la de molts llevantinistes referida al Llevant, té molt que veure en la vinculació en el Cabanyal, no? I recorde molts xiquets... Territori Granota. Territori Granota, per supost. I recorde molts xiquets en el bar El Polp, esperant aquestes caravanes de 200 cotxes que anaven per el camí de Vera, entre Hortes, per arribar a aquest vaixell a la deriva, que era l'estadi que s'havia construït allà enmig del no-res, i això, pues una caravana de cotxes, com si fos una expedició
no se sabia molt bé on, i allà anàvem els xiquets intentant clavar-nos en els cotxes, sempre, evidentment, els xiquets sempre anàvem el paquet, no? Quan omplien el cotxe, després el xiquet anava damunt d'algú o el que fora, i bueno, pues és la forma en la que jo vaig covar el mullevantinisme, no? És una forma de... Que el dilluns que ve estarem en primera, sí, eh? Sí, segur, segur, jo crec que sí. El dilluns que ve estarem pa no tornar a baixar ja mai més. Pa no tornar a baixar, eh? De moment, bon metge Agustinet. Sí, sí, bon metge Agustinet. No, la veritat és que aquest tancament era un poc també un homenatge al somenoig que hi havia en aquell bar, no? Tu eres un xiquet i ahir veies núvols de fum de rabassetes i de puros i la festa que representava en el futbol, jugaven als escacs, hi havia una penya d'escacs importantíssima i, bueno, pues imagina, això és el part dels territoris màgics de la infància. Ara no? Són que... xinos. Sí, ara són uns xinos, de gràcia. Ara són xinos. Sí. Esperem que algun dia se recuperi aquest bar, sí. No? I pugui tindre una miqueta almenys del sabor que va tindre en el passat. I que, va ser, i que realment és un bar que era una fita en el Cabanyal. Ara que els lectors compren el llibre i que llisquen. Felip Benz, un plaer parlar de tu, d'aquest univers màgic i real que tenim, que és el Cabanyal i el València al Mar, i Macho Levante. Macho Levante, i sempre un plaer ser entrevistat per tu, Manolo. Bueno, un plaer.